Pel que fa a baixar els carrils bici a les calçades, doncs és l'impuls que està seguint tota l'administració local a Catalunya, també l'Ajuntament de Barcelona, també l'àrea metropolitana de Barcelona. Potser la primera temptació és pintar un carril a una vorera i anar fent. Això cada vegada es fa menys, justament perquè s'ha comprovat que les diferències de velocitat entre uns usuaris i uns altres són motiu de conflicte i ni les bicicletes ni els patinets poden sostenir una velocitat a pas de vianant en vorera. Direm, el cos, el vehicle els demana anar més ràpid i, per tant, el que acaba passant és que es promou el desplaçament d'aquests vehicles, d'aquests carrils a la calçada. Això s'està fent de forma progressiva i ordenada, i aquí, clar, després del conflicte que et trobes és, si ocupes espai en calçada, li has de treure algun altre segment de la mobilitat. I aquí des del RAC el que demanem és que aquest procés sigui ordenat i que el que poses per una banda i treus per una altra permeti que tots els usuaris trobin la solució més adient a les seves necessitats quotidianes de mobilitat. I si venies del cotxe, que tinguis alternatives que siguin eficients, i si vas en patinet i en bicicleta, que trobis alternatives que siguin segures, itineraris amb continuïtat, però amb un equilibri que és difícil i que és el repte, anar-ho acompassant a la realitat de la demanda i de les necessitats de la societat. No tenim una resposta concreta, si és només per excés de velocitat. Segurament és un cúmul de factors. Nosaltres apuntem. Hi ha llocs on la velocitat permesa clarament queda per sota del que el vehicle pot desenvolupar i, per tant, aquí la temptació de l'usuari és anar més ràpid i aquest excés de velocitat sempre té conseqüències, ho sabem de tots els modes de transport. L'altra cosa és els usuaris no sempre coneixen bé la normativa, ni del propi vehicle ni de com relacionar-se amb la resta de vehicles, i això és font de conflicte i, per tant, font de sinistralitat, i aquesta no és gens menystenible. I aquest nou mode de transport amb persones que s'incorporen a la mobilitat en calçada, que abans no tenien per què circular-hi, doncs és un factor molt rellevant, a més de la velocitat, per aquesta sinistralitat, diríem, fora de mida, o d'una proporció superior a altres modes de desplaçament. Bé, amb això nosaltres jo crec que estem en el mateix cas que amb les bicicletes. Nosaltres el que demanem és que hi hagi un mínim de formació obligatòria, gratuïta, per poder circular, diguem, per la calçada i per poder conviure amb els altres mitjans de mobilitat que hi ha a la ciutat. Si això es transforma en un petit permís de circulació, doncs podria ser, però no té per què ser-ho. Demanem la formació i si això resulta que és un mini carnet amb un mínim de formació, doncs jo crec que seria interessant.